La hipòfisi és una glàndula que està situada a la base del crani, just darrere del pont del nas, en una estructura que es diu cella turca. És una glàndula que s'encarrega, té una funció molt important a nivell endocrinològic perquè s'encarrega de fabricar una sèrie d'hormones en resposta a diferents senyals que provenen del cervell. Aquestes hormones actuaran sobre altres glàndules que estan al cos, induint a la producció d'hormones per a aquestes glàndules, i alhora la pròpia hipòfisi fabricarà unes altres hormones que estimularan, per exemple, els mecanismes del part, afavoriran la lactància, regularan el creixement i també afavoriran la regulació de la composició d'aigua del cos. Els tumors hipofisaris són els tumors que estan ubicats a nivell de la hipòfisi. Majoritàriament, més del 95% són adenomes hipofisaris, que vol dir que són que provenen de les cèl·lules que estan a nivell de la hipòfisi, pròpies de la hipòfisi. Els podem classificar en funció de la seva mida, aleshores podem dir que són microadenomes quan la seva mida és inferior o igual a un centímetre, o macroadenomes quan la seva mida és superior a un centímetre. Per altra banda, els podem classificar en funció de si produeixen o no hormones. Quan un tumor hipofisari no produeix en excés cap tipus d'hormona, diem que és un adenoma no funcionant. Quan produeix en excés alguna hormona, diem que és un adenoma funcionant. Els tumors hipofisaris són relativament freqüents. Hem de pensar que és el tumor intracranial més freqüent i sovint és una troballa casual quan ens fem una prova d'imatge, una ressonància o un TAC per un altre motiu. Podem considerar que la seva incidència és fins a uns 4 casos per cada 100.000 habitants i any. Els símptomes que poden venir o que podem trobar poden ser secundaris a 3 situacions diferents. Per un cantó, per una compressió de les estructures veïnes. Què vol dir? La hipòfisi està en una estructura molt petita, envoltada de moltes coses a nivell del cervell. Si aquest tumor creix, pot estar comprimint aquestes estructures del voltant i donar simptomatologia derivada d'això. Per exemple, mal de cap, marejos, cansament, alteracions visuals, com per exemple pèrdua de visió o afectació a nivell de la visió dels ulls perquè hi ha una visió borrosa. Per altra banda, a nivell de la hipòfisi es fabriquen diferents tipus d'hormones. Si aquest tumor creix, pot ser que la hipòfisi sana perdi la capacitat de fabricar aquestes hormones normals. En aquesta situació podem tenir simptomatologia derivada de la falta d'aquestes hormones, com per exemple cansament, falta d'energia, alteracions en el ritme menstrual, pèrdua de la libido. Per altra banda, alguns d'aquests tumors poden fabricar hormones i en general la simptomatologia vindrà derivada específicament d'aquella hormona que s'està fabricant en excés. Hem d'operar els tumors de hipòfisis en la situació en quan el tumor comença a créixer i produeix un efecte de compressió sobre els nervis de la visió i el malalt ve a la consulta queixant de que cada vegada hi veu menys, els camps visuals van disminuint. També s'han d'operar en aquelles situacions en què el tumor produeix un augment de la secreció d'hormones i produeix malalties com la acromegàlia, la famosa malaltia de l'autobús, o l'enfermetat de Cushing. En aquest cas, la cirurgia el que fa és normalitzar un altre cop la secreció hormonal. La cirurgia de la hipòfisi consisteix a arribar a través del nas aquest tumor, aquesta glàndula hipofisària. Com ho fem? Doncs utilitzant l'orifici nasal, agafem un endoscop i a través de l'endoscop arribem on està el tumor i es treu el tumor. De manera que no hem de realitzar cap tipus d'incisió ni cicatriu en el malalt. En principi és un postoperatori molt ben tolerat. El malalt sol estar entre 24 i 48 hores ingressat a l'hospital i després ja se'n va cap a casa. Per recuperar la seva vida normal, habitualment es tarda entre 3 setmanes i 3 mesos. Una de les altres coses importants és que el malalt no sol tenir dolor i l'única sensació que té és la sensació de nas tapat, com si estigués refredat, amb sortida de sang molt petita, algunes gotetes durant una setmana, 15 dies.